Avui, a València Extra, anem a aprendre a fer un clauer amb nom. Per a fer el nostre clauer necessitarem una anella de clauer, boletes de lletres, boletes de colors, fil, cola i tisores. Primer, doblarem el nostre fil per la meitat perquè siga doble i farem un nus. Així. A continuació, enfilarem les boletes. Nosaltres hem combinat les de colors amb les de lletres per a crear el nom, però tu pots fer-lo com tu vulguis. Finalment, farem un altre nus ben fort. Tallarem el fil que sobre i posarem una goteta de cola per a poder fixar-lo. I ja tenim el nostre clauer. A qui li ho regalaries?